L'Atlètic Barceloneta ha començat a guanyar el partit des de la primera pilota. Jugant a la piscina Sant Jordi davant d'un públic entregat, els homes de Xus Martín no han deixat respirar els jugadors de l'Espàrtac de Volgograd, que han anat darrere en el marcador en tot moment. Els russos han tingut l'oportunitat d'igualar poc abans del descans, però ha estat només un miratge. En un tercer quart espectacular, amb un parcial de 4-0, els barcelonins han sentenciat el partit. Ha estat en gran part gràcies al Xalo Echenique, lateral en atac i autor de 6 gols. Uno no se espera meter 6 goles en un partido, pero bueno, la verdad que sí, se fueron dando las cosas, el equipo trabajó muy bien en ataque y bueno, al final terminaba quedando yo solo, ¿no? L'últim quart ha estat de tràmit i el partit ha acabat amb un resultat de 12-7, el tècnic i els jugadors a l'aigua i la Supercopa d'Europa per primer cop en mans de l'Atlètic Barceloneta. Nosaltres hem treballat sempre per intentar arribar a una Final Four de la Copa d'Europa sense somiar, sí que ho somiàvem, però sense esperar a guanyar-la. Hem lluitat molt, fa 5 o 6 anys ens fotien pallisses per tota Europa i hem treballat molt per poder arribar al nivell dels més grans d'Europa i del món i aquí estem. El dia està rodó pel waterpolo català. Minuts abans havia celebrat la victòria del Club Natació Sabadell femení en la mateixa competició. S'ha fet història perquè, bueno, per primera vegada, dos equips catalans, no? El Sabadell en primer lloc ha guanyat una Supercopa, després hem sigut nosaltres i crec que és una cita històrica pel waterpolo en general. Aconseguir dos Champions en la mateixa temporada i ara la consecució d'aquesta Supercopa, no? Amb la moral pels núvols, l'equip somia amb repetir èxits i poder estar present a la propera Final Six de la Champions League, que es tornarà a celebrar a Barcelona. Tu eres campeón!